Les dones sàvies, la comèdia que està revolucionant els teatres de tot Catalunya, arriba aquest diumenge, dia 7 de maig, al Convent de les Arts d'Alcover. Nosaltres tenim el plaer de parlar amb un dels seus actors, el ballenc Ricard Ferrer. Ricard, bon dia. Bon dia, com esteu? Què tal, com anem? Molt bé, moltes ganes de venir al Cuber. Nosaltres tenim moltíssimes ganes de veure't actuar a prop de casa i en aquest espai que el coneixes, eh? Sí, el conec perquè vaig estar a la roda de premsa i és una meravella, realment és un espai increïble, moltes possibilitats, i em vaig quedar una mica amb la boca oberta de que hi hagi aquest espai tan meravellós que espero que cada cop la gent conegui més, perquè clar, és ben nou. Aquest diumenge, 7 de maig, a les 7 de la tarda, ens arriba una de les grans sorpreses teatrals de la temporada que, com bé estàvem dient, està girant pels principals teatres del nostre país i arriba aquest diumenge al Convent de les Arts. Què ens esperen les dones sàvies? Què ens espera les dones sàvies? Quina gran pregunta. Doncs mira, no sé, jo sobretot espero que us esperin molts somriures, molts riures i una gran estona de teatre, de puro teatre, si se'n pot dir així. Perquè les dones sàvies neix de la idea de dos amics, l'Enric Cambrai i jo mateix, de treballar un clàssic, no? Un clàssic que se'n diria, que coneixem tota la vida, no? Que en aquest cas és Molière, i també treballar una mica el gènere aquest que a vegades potser no és prou estimat per tothom, però que nosaltres l'adorem, que és la comèdia, no? I a partir d'aquesta premissa neix una mena de bogeria que ha acabat sent realitat, que és que la mateixa obra que va estrenar Molière fa 300 anys amb 13 actors es pugui dur a terme avui en dia a Catalunya amb 2. I això com es fa? Això com es fa? Doncs primer de tot vam treballar amb Lluís Hansen, que ens va ajudar a fer una dramatúrgia, a veure si era possible que aquesta obra on hi havia 13 personatges es pogués dur a terme només amb 2 actors. Vam fer una reducció dels 13 personatges de l'original als 8 que fem nosaltres i en fem 4 cadascun, és a dir, cada un dels actors té 4 personatges assignats i a partir d'aquí comença aquest joc teatral, no? I bàsicament es fa amb moltes ganes, una mica buscant tot el tipus de la recerca actoral, si se pot dir així, diferent, des de la veu, el cos, ajudant-nos de la tretzo amb l'escenografia que s'obre i es tanca, molt fent volar la imaginació. I llavors a partir d'aquí el públic entra en la història. Déu-n'hi-do, el que ens deies, el fet de condensar aquests personatges, a més només amb 2 actors sobre l'escenari. Déu-n'hi-do quin treball, no, Ricard, el fet d'haver de canviar d'un personatge a l'altre. Imagino doncs, que no és una obra convencional, no ha de ser fàcil, i això doncs, també fa que hagi agradat al públic, no? Sí, nosaltres som els primers sorpresos quan la vam estrenar el passat octubre al Maldà, que va tenir una recepció per part del públic excel·lent, extraordinària, podríem dir, i és realment que sí, que a vegades passa això amb els espectacles o amb l'art, que hi ha alguna cosa, una mena de vareta màgica que fa que l'espectador entri molt en l'espectacle i li agradi el joc proposat, no? I sí, i ara estem fent gira, estem supercontents, el millor premi és tenir públic cada dia que fem les sàvies arreu, i a més és com no sé com dir-ho, com una il·lusió també, perquè a part de ser un treball actoral molt xulo per nosaltres, no? És un repte cada dia fer funció. Clar, també és això, no? Veure que un clàssic com Molière, que molta gent a vegades diu, no, això igual ja és una mica caduc, no? I nosaltres vam apostar i vam veure que per nosaltres creiem que encara tenia molta vigència i el que vam fer amb aquest clàssic també va ser retallar-lo, és a dir, passar una mica la tisora, a part de condensar-lo només amb 2 actors i 8 personatges, però vam mantenir exactament la mateixa estructura que manté l'original, és a dir, les escenes hi són totes de la primera a l'última. El que passa que vam passar una mica a l'escombra i ho vam actualitzar una mica perquè fos una mica més pròxim als nostres dies. Per tant, no ens avorrirem en aquesta comèdia, això que comentaves, no? El fet de potser pensar, ostres, Molière, el tema doncs, és potser un pèl caduc, res de res, que no ens avorrirem? Esperem que no, esperem que no. Jo crec que no, perquè al cap i a la fi la història acaba sent un embolic familiar, no? I això és universal. Avui en dia encara dura, el que sí que potser hi ha el tema més de la crítica, que és el que hem actualitzat nosaltres. Molière en la seva època feia una crítica als pedants d'aquella època, no? Que en aquest cas es centrava molt en un personatge que la gent de l'època coneixia, que era Trisotí, que era un filòsof, no? I que nosaltres a l'hora de fer l'adaptació avui en dia vam pensar, home, avui en dia els filòsofs potser no són tan coneguts, no, per la majoria de la gent. Vam pensar, qui podria ser aquesta persona, no, que són com una mica el sabelotodo, no, però que a la vegada potser no ho saben tan
tan de veritat el que diuen, el que proclamen. I vam arribar a la conclusió que podien ser els mediàtics tertulians, no? Llavors aquest personatge de Trissot i de Molière, nosaltres, a la nostra adaptació es diu el senyor Conill, que és possible que algú li pugui sonar d'alguna cosa, però que continua sent així d'ambigu, no? Bé, nosaltres estarem ben atents perquè doncs, el que intentem fer des de les zones de la ràdio és animar a tothom, no?, que no hagi vist aquesta comèdia, Les dones sàvies, acostar-se fins al Convent de les Arts aquest diumenge, que a més, Ricard, deixa'm dir que nosaltres aquí al Cové tenim un plus afegit, que és aquesta escola de l'espectacle, que ens permetrà, després de l'obra, poder conversar amb vosaltres, amb els dos actors, fet doncs, que no passa sovint, no? No, està molt bé, a més ens fa molta il·lusió poder parlar amb la gent després de veure l'espectacle, a veure què n'opinen, què ens ha semblat, que ens facin les preguntes que els hi vinguin de gust i la fem petar una estona. Jo animo moltíssim a que vingui tothom, les famílies senceres. Crec que és un espectacle per petits i per grans, per gent jove i per gent gran, que uneix, un espectacle que uneix les famílies i això s'ha d'aprofitar. I crec que tots s'ho poden passar molt bé en aquesta estoneta. Després del Cové, cap on aneu? Després del Cové anem... Mira, el dia abans estem a Sant Cugat, després al Cové, a veure si t'ho sé dir de memòria una mica. La setmana següent ens en anem a Lloret de Mar i Vallromanes i després a Palamós. Llavors parem i tornem al juliol, que fem part de Catalunya i ens estrenem a les Espanyes. Sí? Anem al festival clàssic de teatre clàssic d'Almagro, que és un dels més coneguts d'Espanya, i anem a fer la versió, però en castellà, l'estrenem allà, Les mujeres sabias. Com ho portem? Bueno, en ello estamos, hem fet l'adaptació igual que el català, la il·lusió hi és i l'entusiasme també, i ara ens falta començar a treballar-la, no? Que hem tingut, no sé, la sort de treballar-la amb bastant de temps i hem pogut mantenir una mica l'essència que hem trobat amb el català, no? Hi ha hagut alguns canvis que són evidents pel tema de llengua i pel tema d'estructura, però n'estem contents. Ara la començarem a treballar just quan acabem aquesta part de gira i a veure com ho reben. Nosaltres la tindrem aquest diumenge 7 de maig a partir de les 7 de la tarda al Convent de les Arts al Cové, Les dones sàvies en català. Bé, Ricard Ferrer, nosaltres doncs encantats de poder comptar amb tu, Vallenc, d'aquí al costat, poder comptar a més doncs amb aquesta gran comèdia. Sobretot això, no?, que el públic s'ho passi bé, no? I això és el millor premi que pot tenir un actor sobre l'escenari, no? Rebre que el públic ha entrat en la història i que comparteix cada moment que tu estàs vivint, no? Doncs Ricard Ferrer, moltíssimes gràcies per atendre la nostra trucada. T'esperem el diumenge sobre l'escenari. Molt bé, encantat i moltes gràcies a vosaltres. Us hi esperem. Molt bé, moltes gràcies. Una abraçada. Molt bé, adéu. Les entrades es poden adquirir per 12 euros i 9 euros amb el carnet del CEA a la Casa de Cultura Ca Cosma, a la web www.conventarts.cat o bé a la taquilla del mateix convent des d'una hora abans de l'inici de la funció. L'espectacle, recordem, es troba inclòs en l'abonament Teatre General. Per altra banda, els espectadors podran gaudir de les novetats d'aquesta temporada. L'Escola de l'Espectador, que en finalitzar l'actuació d'aquest diumenge, podrem gaudir d'un col·loqui postfunció amb els actors Ricard Ferrer i Enric Cambrai per comentar alguns aspectes d'aquest espectacle i de l'ofici d'actor. L'accés és lliure, recordem. Per altra banda, el bus CEA, el servei de transport gratuït per a la gent gran i persones amb mobilitat reduïda, i finalment el Cas Jove, els joves de fins a 25 anys. L'entrada els costa 5 euros el mateix dia a taquilla. Alcover Ràdio. Tota la informació local al 107.3 de la freqüència modulada.